Així serà el centre cívic del barri del Ferró. S'ubicarà en aquest solar, just al costat de l'antiga residència de l'astrònom Josep Comas i Solà, que també formarà part de l'equipament. Des d'aquesta casa, Comas i Solà va descobrir els cometes Hispània i Barcelona, i a més, és dels pocs vestigis que queden de com era abans el carrer de Saragossa. El que es tirarà endavant és que l'antiga casa del Comas i Solà tingui una doble vessant. Per una banda, que respecti la memòria i hi hagi un espai certament expositiu o de recordatori de què havia sigut aquella finca i de qui era Comas i Solà, però per altra banda, tot el que és la planta baixa, que sigui un espai interrelacional, intergeneracional també, perquè no. El projecte en el qual han participat els veïns contempla un edifici de 3.000 metres quadrats, energèticament autosuficient, amb una sala polivalent i amb espais per a les entitats del barri. A més, hi haurà una ludoteca, un espai per a joves i un casal per a la gent gran. Estic sorprès perquè l'espai no és tan gran i, primer, s'ha preservat la Vila Urània. I al voltant de la Vila Urània hi haurà un espai verd, que també al Ferró, que és un barri petit, no tenim molts espais verds. Quan el centre cívic estigui construït, l'associació de veïns voldria fer-se càrrec de la gestió i l'Ajuntament ja està d'acord. Però per fer-ho necessitaran la implicació del veïnat. Necessitem molta gent, molta entitat i molt teixit social del barri per ser el màxim representatius del que seria un centre cívic. Jo ja em plantejo una mica en termes de futur, pues això, un centre cívic molt envejós que pugui ser gestionat per part del propi veïnat, però és molt complicat. L'èxit, jo crec, d'un equipament com aquest que hi haurà al Ferró depèn molt de que els veïns realment se'l facin seu, el visquin i comprometre'ls amb la gestió, jo crec que és el millor que ens pot passar tots plegats. De moment el projecte està en informació pública i s'estan iniciant els tràmits de licitació d'obres. Està previst que es col·loqui la primera pedra al maig.